Bon dia. Bon dia. 8 de novembre, excepcional, del 2015, eh? Veieu quin solano. L'Àngel aquí amb màniga curta. Sí, sí. L'altre. I se n'entreu de la bola. No és pas que sigui una bola, però... té una que agrada. Estem al camp. Ara què estàs filmant? Al terra? Ara estic filmant al terra. Bueno, ara és tu. Eh? Estàs sortint tu. Moltes ortigues. Sí. I aquest sol tan maco, però que no es deixa gravar gaire bé, perquè... baixem l'escalinata. Aquí, aquesta fantàstica església. Aquí de constància. Vale, ja està. Tia, déu-n'hi-do, eh? Què la feien aquí? Hòstia, és que no... una llàstima, perquè... el campanari 1... a veure, rector fins al 1955. Sí, vol dir que ja no hi va. Aquí ja ens han tancat, aquí el cementiri, entrada a la parròquia, i l'entrada a l'església i el campanar, que... el foto d'alta baix, o si no, no el puc gravar. No he vist cap campana. Va. Visto lo visto. Per tenir un record que hem vingut. I aquí per 1828. No, no, ja es veu de lluny, ja. No sé si sigui una mica més a terra per aquí davant, però... anar més de poder entrar. Vols dir? No. No. Ah. No. Està tancat. Apa. Fes-me. Adéu.